El turó de les 12 hores a Bigues i Riells és un dels punts habituals pels excursionistes de la comarca. El mateix passa amb els coneguts cingles a Bertí. La Unió Excursionista de la Vall del Tenes acaba de donar el tret de sortida al curs Excursionem Plegats. L'objectiu és clar. Que hi ha molts grups familiars que tots són aprenents d'anar per la muntanya, des d'aquesta perspectiva d'excursionar, de ser conscient de que anar-hi no és simplement anar a caminar per la plaça Catalunya o per qualsevol entorn urbà o per qualsevol lloc de topografia plana. El curs inclourà coneixements teòrics però també pràctics. S'ensenyarà, per exemple, a conèixer el terreny per on es vol anar, quin equipament s'ha de portar i fins i tot entendre les senyals que et dona la natura. De moment es començarà amb un sol grup a l'espera de l'èxit que pugui tenir. No és tant la forma física, més aviat és la forma, o sigui, saber que coneixes allà on estàs i que d'alguna manera aquell risc possible l'has analitzat abans d'anar-hi i a partir d'aquí doncs, tu actues amb coneixement amb unes determinades, podríem dir, imprevistos, doncs puguis reaccionar. A la vegada que es fa el curs, els organitzadors han posat en marxa un concurs per demostrar els coneixements que hagin après i s'espera que a partir del curs es creïn grups de caminaires de la Vall del Tenes.